tornis a fer. Prou, prou! Ai, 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 Què dius ara? Que vols deixar la investigació? Sí, hi he donat voltes i tot plegat no ho acabo de veure bé. Però si ens podem convertir en déus, tal com sembla, aconseguirem un poder absolutament extraordinari. Els poders sobrenaturals d'aquests anells no són un simple joc. Si aconseguim l'autèntic poder d'un déu, podrem fer el que vulguem amb el món. Només de pensar-ho, sento un formigueig a tot el cos. Ja n'hi ha hagut prou, Kirihiko. Els objectius teòrics de la investigació ja s'han aconseguit. Deixa't estar d'objectius teòrics, home. Jo vull tenir un poder com el dels déus. I amb aquest poder penso canviar el món. Doncs ho sento molt, però no et puc donar les dades de la investigació. Després d'allò, vas encriptar les dades de les investigacions i les vas amagar a l'interior de la Himeka. I per protegir-la a ella i perquè ningú pogués aconseguir la informació, et vas fer l'anell i et vas convertir en el seu guardià. En Kazune no me'n vol dir res. Però segur que tot això que diu el Quatre Ulls és veritat. Tot això dels clons i de la investigació és molt complicat i no ho acabo d'entendre. Però d'una cosa sí que n'estic segura. Que en Kazune no me'n vol explicar res i que ja n'estic farta. Kujo, digue'm on és la teva Himeka. Què et penses? Que t'ho diria si ho sabés? Entesos, doncs. Hauré de fer servir la força perquè em responguis. I et pots preparar. Ara veuràs. Karin, vés-te'n de seguida, tu sola. Karin! Què passa? Que no ho veus que estic enfadadíssima ara? Què? Me'n faig creus, Kazune. Tot això que ens està explicant el Quatre Ulls tu ja ho sabies. I tot i saber-ho no me'n vas dir ni mitja paraula. Quina barra! Ara esteu enfadats? Em pensava que érem amics, tu i jo. Em pensava que podia confiar en tu. Però de les coses importants no me n'has explicat res. Escolta... Això sí que no m'ho esperava de tu. No m'esperava que per tu fos tan poc important. No! Ja en tinc prou, calla! Ja no t'aguanto més. Ja no et suporto. No et suporto. Karin! És aquí on viu el Quatre Ulls? No calia que li preguntés en Kujo. Sembla que ja tinc les dues Himekes aquí. Ostres, Himeka, què deu ser això? No ho sé. Qui ets? Tu ets... aquella noia en qui vaig somiar. Així tu ets la Himeka, oi que sí? Què? Com ho saps? M'ho va dir en Kirio, que hi havia una altra noia com jo. Què? És que saps què? Jo també em dic Himeka. Himeka. Per fi ens hem trobat. Les dades que tens amagades les extrauré del teu interior amb el poder de l'anell de Zeus.
Para, et dic! No ho facis! És veritat. Ja me'n recordo. Sé que tu ets l'altra meitat de mi. Karin, no! Vols saber com va anar tot plegat? Quan et vaig voler robar les dades de les investigacions fent servir l'anell de Zeus, la Himeka es va dividir en dues meitats. Però si destruïa els anells que teníeu vosaltres, la vostra Himeka també desapareixeria. I llavors podria transferir totes les dades a la nostra i així ja tindríem tota la informació. Ja tindríem tota la informació sobre les transformacions divines. Quan sigui lluna plena, s'obrirà el segell dels déus. Quan les dues meitats de la Himeka s'uneixin, serà possible desxifrar l'encriptació de les dades. O sigui que era això el que volia dir la inscripció de l'anell d'en Michiru. Ai, però on sóc? Ui. I en Kazune? On deu ser? Prepara't, Kujo! Destruiré els vostres anells. I per fi totes les dades de la investigació seran meves. Creus que podràs? No, no ho facis, sisplau! Si et tornes a convertir en